Són les 8 del matí, del dissabte 8 de febrer, i acabem de passar al poble de València d'Àneu, en direcció al Port de la Bonaigua. La carretera està cada cop més blanca, ja que fa molt poc que ha caigut una bona nevada. A l'aparcament de la Paülla, l'accés a l'estació de Baqueira-Beret per la comarca del Pallars Sobirà, la pala no para de treure neu. Abans de les 9, ja hi ha un nombrós grup de snowboarders i esquiadors esperant pujar al telecadira. Bueno, venim a primera hora perquè la muntanya a primera hora està molt carregada i som d'aquí i millor zona que aquesta no hi ha. Ha caído unos 35 centímetros de nieve, las condiciones son brutales y estamos aquí a puntito de subir, lo están petando todo, en breve subimos. Nada, estamos esperando para que abra la silla, para pillar mes de la silla, para pillar nieve polvo ahora. Nada, hay que ir con todo lo que es el arba, la pala, la sonda, para ir con seguridad. ¿Todo el mundo lleva esto? Sí, todos mis amigos sí, por lo menos sí, que es lo que tendría que hacer la gente. Hi ha tanta neu que per seguretat els písters fan detonar explosiu per provocar les allaus i així garantir l'esquí a pistes. Gairebé amb una hora de retard, finalment es dona el vistiplau per pujar. La segunda. Ahí va unos amigos en la primera, que también han madrugado, la verdad. Hem quedat amb Peter per filmar unes bones baixades amb neu pols, però l'ansietat de fer les primeres baixades amb els seus amics el pot més, així que li deixem la càmera i fuig a 1000 per hora a buscar la neu pols. Peter, els seus amics i molts d'altres snowboarders i esquiadors són uns autèntics bojos de la neu pols, de manera que quan n'hi ha, podríem dir que gairebé perden el món de vista i durant uns minuts el seu únic objectiu a la vida és baixar quantes més pales de neu pols verge, millor. Quan tornem a trobar a Peter al peu del telecadira, ell ja ha fet 2 baixades. Vaya día, está buenísimo. Ahora. Está increíble, está acojonante, estaba brutal. Y encima justo nos hemos encontrado a 3 amigos y no hemos parado. Está haciendo rondos todo el rato. No sé, te da tranquilidad, te relaja, te da libertad. No sé, a mí es lo que más me mola hacer, vamos. Es que la sensación de flotar, de surfear, de poder ir por todos los lados a gas, ¿no? La sensación de ir flotando. Eso no lo puedes hacer todos los días, por eso los días que nieva madrugamos tanto y venimos tan pronto y no esperamos a nadie. Baqueira es la estación con mejores condiciones del Pirineo, sin lugar a dudas, para practicar tanto esquí como snowboard, en nieve polvo, evidentemente. No sé, yo lo que tengo es buenos amigos y buenos colegas con los que hacer snowboard y las montañas, la orientación y la calidad de la nieve. De moment, Peter està tan encegat en baixar amb els seus companys que ni se'n recorda de què hem quedat per filmar. Per sort, com a mínim s'autofilma i podem veure en primer pla les sensacions de surfejar en un dia de neu pols excel·lent. Mentre Peter es va traient el mono de la neu pols, amb unes bones dosis de magnífics descensos, nosaltres aprofitem per veure com cada minut que passa hi ha més i més traces damunt la neu que hi ha a les pistes i amb totes les pendents al voltant del telecadira de la Paülla. Estem a Esterri d'Àneu i aquí és un raconet que sempre estem bastant tranquil·lets i quan cau neu ja ho podeu veure avui, espectacular.
Aquesta bogeria de la neu pols no és exclusiva de Peter i els seus amics, sinó de molta més gent. De fet, és com una sana epidèmia que es va estenent a surfistes i esquiadors de totes les edats i sexes. El punt de trobada dels amants d'aquesta sana bogeria per la neu pols és a peu del Telecadira, ja sigui per retrobar-se o per comentar el descens. Home, està extra! Hi ha un bon tou de neu i està molt divertit. Després d'una hora, finalment ens retrobem amb Peter, ja més relaxat, un cop ha pogut fer unes quantes baixades al seu aire acompanyat dels amics. Está muy rico. Bueno, uno de los mejores días de la temporada, seguro. Me he dormido poco. A las 4:30 he llegado a casa. ¿Y vale la pena? Hombre, no jodas. Esto es lo mejor, tío. La verdad que no, increíble. Me ha costado la montaña ya. A 11:15 del matí, és a dir, poc més d'una hora d'haver obert el Telecadira, hi havia tantes línies sobre la neu pols que la majoria quedaven completament desfigurades. De totes maneres, Peter es coneix molt bé la zona i anem a buscar racons per aconseguir alguna imatge i fer l'entrevista. Hay que buscarla. Si no hay en la estación, pues se va a hacer splitboard. Con snowboard es más fácil ir por nieve honda. Bueno, sí, es recomendable tener una tabla más para nieve polvo y otra tabla más para pista, pero vamos, con una tabla por nieve polvo se baja con una puerta. No hace falta tener... Bueno, está bien tener el material indicado, pero si nos gusta tener una tabla para una cosa, para otra, pero al final es disfrutar y pasarlo bien, no hay más. Yo empecé a venir al valle como hace unos 13 años y que esté así viviendo, este invierno ya he decidido quedarme a vivir aquí y estoy trabajando ahí en la tienda con Ricard en Montbisurf. Ya me lo estoy organizando para trabajar de tardes y luego trabajar de noches en la luna, en el bar de un amigo. Esta vida es la que he elegido, vamos, la que me gusta. Hasta cuando me muera, snowboard, yo qué sé, el snowboard hasta que yo veo a gente de alta edad que sigue haciendo snowboard. No sé, esto es una cosa que si te gusta, intentar hacer los máximos días posibles al año. A les 12 del migdia, és a dir, tan sols 2 hores després d'obrir el Telecadira, ara sí que pràcticament ja no queda ni un pam de neu pols per trepitjar. La bogeria ha desaparegut i amb ella els bojos per la neu pols, molts dels quals amb aquestes 2 hores n'han tingut prou i tornen cap a casa o a la feina. De totes maneres, la majoria de clients de l'estació continuen gaudint de les pistes durant tota la jornada. Aquesta falera per la neu pols no tan sols succeeix a la Paülla, sinó a tots els sectors de Baqueira Beret. Penseu que aquesta nit, en qüestió de 4 hores, ens ha caigut 40 centímetres, ha estat espectacular, i després a les 8 ha sortit el sol. Abans d'obrir les parts altes, tots els que són els pisteros arriben a les zones on pot haver ja risc de llaus i l'asseguren perquè quan arriben els nostres clients estigui tot assegurat. També hi ha zones fora pista que ja no entrem, però són zones molt espectaculars. A prop de les pistes hi ha zones molt maques i la veritat és que la gent ha gaudit d'un dia espectacular i el que queda també per davant. Sigui per llocs fàcils o més difícils, esquiar sobre neu pols és un plaer indescriptible. Per això, cada cop hi ha més bojos que estan pendents de quan cau el paquet, amb l'objectiu de gaudir-ne ràpidament, ja que amb el progressiu augment de les temperatures a escala planetària, les bones condicions solen durar molt poc a casa nostra.